Bé, Ismael Smith i Marí, nascut a Barcelona el 1886, és un dels artistes catalans més peculiars de finals del modernisme, inici del noucentisme i la consolidació de l'Art Déco. Al llarg de la seva trajectòria va destacar en els camps de la pintura, l'escultura, la decoració, la joieria, el gravat i l'exlibrisme, sobretot amb els seus dibuixos, dibuixos elegants i irònics, plens de sarcasme i sovint amb una forta càrrega eròtica i ambigüitat sexual. Ismael Smith es va formar a l'Escola Llotja i va completar els seus estudis a l'Acadèmia Baixes i després els estudis dels escultors Rafael Atché, Agapit Vallmitjana i Josep Llimona. Va ser també deixeble d'Alexandre de Riquer, que li va ensenyar la tècnica del gravat i l'exlibrisme. De les seves primeres exposicions i guardons, el 1903 va rebre el primer guardó a l'Ateneu Barcelonès i anys després, el 1907, a l'exposició de Belles Arts celebrada a Barcelona. Exposaria també a la Sala Ribes amb Laura Albéniz i el 1910 obtindria un premi a l'Exposició Internacional de Brussel·les. El 1911 realitzaria amb els seus amics, el pintor canari Néstor, Maria Andreu i Laura Albéniz, l'exposició del faians català, que va ser una de les mostres més importants a la seva època. Poc després seria becat per l'Ajuntament de Barcelona per fer l'estada parisenca. Allà va entrar a estudiar a l'Escola Nacional d'Arts Decoratives i s'integraria en la vida artística i cultural de la capital francesa. Posteriorment, Smith tornaria a Barcelona, viatjaria a Londres, Madrid, Sevilla i s'instal·laria el 1918 definitivament a Nova York. Allà va anar abandonant progressivament la pràctica artística, els primers anys es va dedicar sobretot al gravat i l'exlibrisme i després de dues experiències frustrants amb el camp de l'escultura va decidir abandonar la pràctica artística i centrar-se en l'obsessió de les teràpies alternatives per la cura del càncer. De fet, aquestes obsessions i sobretot posteriorment les denúncies dels veïns per les seves excentricitats, perquè es passejava despullat per la finca d'Irvington, de la seva mansió, va fer que la família el tanqués contra la seva voluntat al centre psiquiàtric de White Plains de Nova York el 1962 i on acabaria morint el 1972. Tot això, tota aquesta trajectòria vital va fer que un artista molt reconegut a la seva època i un artista que la crítica el va encombrar en aquell moment. Eugeni d'Ors el va anomenar el primer artista plàstic noucentista i durant molts anys va ser també la gran promesa de l'escultura catalana. Tota aquesta trajectòria vital i un cert instint d'autodestrucció va fer que la seva fama, la fama que havia tingut en vida, acabés oblidant-se i durant molts anys caigués en l'oblit. Ismael Smith es caracteritza per una doble línia. Per una banda, un cantó molt evident en el camp de l'escultura, que és aquest vessant més expressiu, més expressionista, amb una força expressiva contundent. Per altra banda, amb la il·lustració veiem una diferència entre uns dibuixos més delicats, sutils, molt connectats amb la caricatura refinada, amb la il·lustració fins i tot anglesa i centroeuropea, i per altra banda la presència d'aquesta línia més forta, de la mutació, de la transformació, fins i tot de la luxúria. El Museu Abelló conserva diverses il·lustracions que sovint apareixien publicades a les revistes de l'època, com el Cucut o com el Pepito. Anaven acompanyades d'escrits i comentaris humorístics i alguns d'ells estaven destinats a aquestes publicacions. En aquestes il·lustracions veiem aquesta línia refinada, aquesta línia precisa, de passada a tinta i d'aquesta il·lustració tan sutil i tan detallista, però per altra banda també la presència de l'aiguada, de la línia més expressiva. Moltes vegades apareixen una diferenciació evident entre els gèneres, entre l'home i la dona. En algunes d'aquestes il·lustracions es veuen homes amb presència o actitud més aviat femenina o dones amb una presència més masculina. Aquesta transgressió dels gèneres és evident en algunes de les obres que es conserven a la Fundació Abelló.